Aquesta és una de, com sabeu, és una de les sessions del cicle Coneix l'autor i la seva obra, i avui ens toca parlar de Jaume Cabré i de l'obra finalista del Premi Creixells, que és Jo confesso. Agraeixo a l'Ateneu que m'hagi convidat a fer aquesta presentació. Jo parlaré una estona, després parlarem una mica entre tots dos i després us donarem la paraula a vosaltres perquè també pugueu dir la vostra. Agraeixo que m'hàgiu convidat a l'Ateneu. Per mi l'Ateneu és un lloc mític. Jo sóc professor de literatura de la Universitat Autònoma, de literatura contemporània, i pels professors de literatura el Premi Creixells també és un premi mític. De fet, segurament és el premi més mític de tots els que es fan i es desfan en la literatura catalana, perquè pensem de seguida en el famós Premi Creixells dels anys 30, que és importantíssim per entendre les característiques i els panorames de la literatura i de la novel·la catalana d'aquell moment. Però ara això ens duria a fer classe de literatura, d'història de la literatura, i tampoc no ve el cas. És difícil parlar d'una novel·la davant d'un auditori ampli que no coneixec, que jo no sé qui sou. Normalment estem acostumats els professors a parlar davant dels nostres alumnes, llavors sabem exactament qui són i què és el que els hem d'explicar, però en aquest cas no. He parlat d'una novel·la que hi haurà gent que l'haurà llegida, hi haurà gent que encara no l'ha llegida però que té intenció de llegir-la, i per tant no els hi puc ara desvetllar aquí els secrets de la novel·la, perquè si no llavors ja diran, home, això ja no té gràcia. O sigui que és difícil veure fins a quin punt podem explicar algunes coses de la novel·la o no. I com que Jo confesso ja fa uns mesos que ha sortit publicada, hi haurà gent que ja fins i tot l'ha rellegida segurament, i per tant la coneixerà en profunditat. Miraré de ser curós, analitzar el llibre però sense desvetllar-ne els secrets, i sobretot donar unes estratègies, diguem així, de lectura, de coses que em sembla a mi que s'han de tenir presents a l'hora de llegir, a l'hora de llegir en general, i especialment a l'hora de llegir Jaume Cabré, i més en concret a l'hora de llegir aquesta novel·la de Jaume Cabré. Jo confesso, jo també confesso, d'entrada, dues cosetes. Una, quan vaig rebre el llibre de l'editorial, l'autor me'l va enviar com a regal de l'editorial, jo ja me l'havia comprat. Per tant, no vaig poder resistir. Quan vaig veure que sortia un nou llibre del Jaume Cabré, no vaig poder resistir la temptació de comprar-lo. Això ens passa, per parlo en plural, a molts lectors de Jaume Cabré. Per això el primer dia gairebé hi havia cues. No és només per la campanya publicitària, no estic segur, això també deu fer, però a mi personalment no m'afecta especialment la campanya publicitària. És pensar que hi ha un llibre de Jaume Cabré al carrer i, ostres, tens necessitat de començar-lo a fullejar. Potser no el podràs llegir encara, però tens necessitat de començar-lo a fullejar. Això a mi em va passar, ho confesso. I la segona cosa que confesso és que jo el vaig llegir en un dia i mig, el llibre. I direu, ostres, no? Perquè molta, bé, és un llibre... Vaig llegir en un dia i mig. Vol dir que quan m'hi vaig posar, m'hi vaig posar. No es pot negar que és un llibre llegidor, com a mínim. No vaig haver de fer un sacrifici especial, tampoc prestar-me gairebé un dia sencer sense fer altra cosa. M'ho podia permetre, no era un dia que no tenia classe a la universitat, em vaig llevar d'hora al matí, cap a les 4 de la matinada, i vaig començar, i aquell dia no vaig acabar perquè al vespre em va tocar anar a fer el sopar i estar amb la família una mica també, no? I vaig acabar el dia següent, perquè si no, segur que l'hauria llegit en un dia i hauria batut el rècord. Ara encara no dec tenir el rècord, perquè un dia i mig ja és una mica massa. Confesso, també. També confesso que quan vivim a l'època de la sostenibilitat i del reciclatge, confesso que quan jo llegeixo una novel·la, un llibre, sempre vaig prenent notes, no me'n puc estar, deu ser una deformació professional com a professor de literatura. Vaig prenent notes i de la primera lectura vaig prendre totes aquestes notes, vull dir, moltes, moltes notes. Anava llegint, anava subratllant, anava prenent notes, que després m'han servit per preparar la presentació,
i que me les he mirades quan he rellegit el llibre, perquè jo l'he rellegit i la relectura no l'he fet en un dia, ho confesso també, l'he fet més o menys en una setmana, més o menys en una setmana. Acaba venint les notes i després les vaig guardant en aquests sobres, aprofito els sobres de les eleccions, no? Perquè no saps què fer-ne d'aquests sobres, els aprofito, i em vaig semblar que per les novel·les del Cabré havia d'aprofitar els del Senat, perquè els del Congrés eren poca cosa, no? Eren més prestigiosos els del Senat. Bé, i per fer la presentació he fet servir uns papers també reciclats, ho confesso, que per davant hi ha el meu escrit i per darrere són aprofitats d'una altra cosa. Això si heu llegit la novel·la, suposo que ja sabeu de què va. I això també passa a la vida real, no passa només en les novel·les, aprofitem els papers. I llavors podem llegir per una banda i podem llegir per l'altra, com passa en la història que se'ns explica. Si llegim per aquesta banda, hi ha el meu esquema del que ara us explicaré. Si llegim per l'altra, diu, és una casualitat, però és un paper aprofitat d'una propaganda que vaig trobar sota la porta. Diu, la serenitat i la energia positiva estan més cerca de lo que piensas. ¿Quieres saber todo sobre tu pasado, tu presente inmediato o tu futuro? Conoce nuevos mundos, conecta con tus guías, ellos están preparados para darnos mensajes y tú para recibirlos. No te niegues la posibilidad de dejarte ayudar por las energías positivas de las personas que se convertirán en tus amigos. I llavors hi ha un número de telèfon que ara no donaré públicament. Però penso que això que diuen aquí és molt útil també per entendre el que és la novel·la. Conoce nuevos mundos. De fet, el que farem és això, conocer nuevos mundos. Tus guías, això ja no ho sé, per alguna gent serà el seu guia, per altra no. Quieres saber todo sobre tu pasado, tu presente y tu futuro. Ho vols saber tot? Vols conèixer un nou món? Doncs llegeix això. I és una pura casualitat, jo no ho he buscat, això. És una pura casualitat. Però aquest joc de palimpsest del paper escrit per les dues bandes també té el seu resultat. I ara em permetreu un moment. Jo també em vaig fent gran i no m'he posat les ulleres de llegir i ara anava llegint els nuevos mundos aquests i gairebé perdia la... Poso les altres ulleres. A vosaltres no us veuré tan bé, però això ho veuré millor. Mireu, un altre consell. Abans de començar la lectura, us llegeixo una citació d'un novel·lista que va escriure un llibre sobre temes de lectura que es diu La matèria de l'esperit, el llibre, un llibre sobre lectura literària. Com sabeu molt bé, és Jaume Cabré qui el va escriure, el llibre. Hi ha una citació que diu: el millor homenatge a qualsevol obra d'art és un silenci admiratiu. Quan fem un homenatge a algú que s'ha mort, la comparació potser és una mica odiosa, però li fem un silenci admiratiu, excepte el camp del Barça, que són el camp dels ocells a 100.000 watts de potència. Potser no cal, tampoc. Quan comencem a llegir una obra, jo us recomano, us donaré uns quants consells de lectura, us recomano el silenci admiratiu aquest. Si està una estona en silenci... Hi ha un conte del viatge d'hivern de Cabré en què passa això i se senten unes notes musicals i llavors comenceu la lectura. I quan acabeu torneu a fer el mateix. I us quedarà la lectura emmarcada en aquest silenci. Ja haureu creat una mica aquest nuevo mundo que deia el de la propaganda que us deia. És un consell, a mi em va molt bé per llegir poesia, jo soc professor de poesia, bàsicament. Va molt bé fer-ho. Llegir en veu alta també, encara que sigui una novel·la, llegir en veu alta és un recurs molt alta, no tampoc, una mica llegir per un mateix, però una mica en veu alta va molt bé, és un recurs molt recomanable. L'avantatge que el llibre hagi sortit ja fa uns mesos és que ja se n'han dit moltes coses, haureu llegit a la premsa moltes ressenyes, molts comentaris, moltes entrevistes... I en general haureu llegit grans elogis de l'obra.
També s'han posat en qüestió alguns aspectes, perquè els crítics, si no posen en qüestió alguns aspectes, no van a dormir tranquils, això també és veritat. Pues s'han posat en qüestió alguns aspectes, però són aspectes concrets, ara no hi entrarem. Es podria fer ara ja un bon estudi de recepció del que s'ha dit de Jo confesso, tant aquí com a Alemanya, no? Per exemple. A l'últim número de Serra d'Or, si el mireu, llegiu-lo, hi ha un article sobre la recepció de Jaume de l'obra de la novel·la Alemanya, que és un article que està molt bé. Hi ha notes de recepció de tot tipus. Jo n'he portat una, la més petita que he trobat, és aquesta. És una carta al director que va sortir al Punt Avui, que diu així, la llegeixo. És la nota d'un lector. Diu, avui, mentre en el so llunyà d'una ràdio emetia la publicitat de l'acabat d'editar el llibre de Jaume Cabré, Jo confesso, estava llegint precisament els seus darrers rengles. Ni va poder dir on sóc perquè ja no era enlloc. Això és una citació textual. He estat 5 setmanes fent aquesta lectura deliciosa, llegeixo lentament i me'n culpo, com l'Adrià es culpa de tantes coses. Però sento a dins meu que així s'ha de llegir aquest llibre gruixut, però que se t'encasta entre les mans, augmentant el plaer de llegir-lo com si de les notes del vial es tractés. Agraeixo a Bernat Plensa la bona pensada de publicar el manuscrit de l'Adrià Ardèvol i Bosch, tot i que fer-ho li donés recança. Jaume, amic meu, t'estimo. Un altre que confessa. Un altre que confessa. De notes d'aquestes, que nosaltres els professors de literatura ara ens les guardarem en un altre sobre d'un altre color, i després les traurem potser quan publiquem algun article, de notes d'aquestes, si repasseu les cartes al director, especialment dels primers mesos que va sortir, en trobareu unes quantes. Cada nota, la importància que té pels lectors llegir la novel·la, lectors com vosaltres, ho volia remarcar. La novel·la ha estat llegida de moltes maneres. Ha estat llegida com una novel·la d'idees. I són citacions textuals tretes de la crítica. Novel·la d'idees a l'estil de Thomas Mann. No dono la font, perquè ara tampoc es tracta de fer una conferència erudita. Una altra citació. Narrativa de vocació culturalista en la línia encetada per Umberto Eco. Encreuament entre novel·la de cultura i novel·la de gènere. Novel·la històrica o novel·la de rerefons històric, amb la història d'Europa com a rerefons. Novel·la europea, que és una etiqueta que s'ha fet servir fins i tot en la publicitat de l'obra per part de l'editorial. Joan Francesc Mira, aquí dono la citació, diu textualment, és la història del nostre país, que és Europa. Novel·la, s'ha dit també, que barreja 3 línies. La línia iniciàtica, novel·la iniciàtica, novel·la d'idees i novel·la d'amor. Les 3 coses en una. Novel·la, també s'ha dit, de reflexió estètica sobre el paper de l'art i de la bellesa en el nostre món. Novel·la construïda a partir dels mecanismes de la literatura autobiogràfica. Novel·la testimonial, la idea de la confessió, en aquest sentit. I també s'ha dit que és una novel·la de novel·les. La citació també és textual, treta de la crítica. Per tant, el concepte aquest mític de novel·la total, en aquest sentit de novel·la total. I és cert, tot el que he dit és veritat, ho diu aquesta gent, però jo hi podria estar d'acord. Podem detectar-hi elements de novel·la sentimental, amb tòpics fins i tot de novel·la rosa. El malentès, la calúmnia, la passió impossible, són tòpics típics de la novel·la rosa. Espigolant per aquí els podríem trobar. La novel·la de fulletó, elements de gènere, de novel·la de fulletó, de novel·la de misteri, de novel·la negra, també, o de novel·la simbòlica, el tractament dels objectes en determinat moment, o l'aparició recurrent de determinats elements o de determinats objectes, novel·la simbòlica. Novel·la sobre els valors de l'humanisme clàssic, dels estudis humanístics. Certament la novel·la és tot això. És tot això i molt més.
És, per dir-ho també en una expressió que va fer servir un crític en el moment que va aparèixer, és una olla de grills. I és veritat. La novel·la és una olla de grills en el bon sentit de la paraula. Tot això està molt bé, però per on l'hem d'agafar, llavors, aquesta novel·la? Quin és el sentit de la ficció? Que és la paraula que fa servir Cabré per donar títol a un dels seus assajos sobre literatura. Henry James ja ens va explicar fa molts anys que una cosa és el dibuix del tapís i una altra cosa és el fil amb el qual es dibuixa el tapís. Són dues coses diferents. Nosaltres veiem el tapís i gairebé no el veiem, el fil amb el qual s'ha elaborat aquest tapís, però és el que l'ha elaborat. Hi ha uns quants elements concrets que al meu entendre són de molta utilitat per veure aquest fil, per veure per on va aquest fil. Per exemple, una declaració del mateix Cabré, que ell ha repetit en diverses ocasions, que és molt, molt clara i contundent. Diu, jo escric i prou. Això ho trobareu en moltes entrevistes. A vegades veu també. Jo escric i prou, no, a vegades veu, a vegades fa altres coses, però diu això. Jo escric i prou. Una altra declaració del mateix autor, quan diu que jo confesso no existiria o no de la mateixa manera si abans no hi hagués hagut Viatge d'hivern, que és un llibre de contes anterior. Això ens dona algunes pistes també de per on hem d'agafar la novel·la. Em seria molt fàcil buscar ara similituds amb les veus del Pamano o amb les altres novel·les anteriors. Però la pista que l'autor et dona és que et fixis en un llibre de contes, Viatge d'hivern, que és un llibre construït d'una determinada manera. Són uns contes, en principi independents, no sé si heu llegit el llibre, en principi independents, que és un conte, però hi ha uns fils que van enllaçant els diferents contes. I a mesura que entenem aquest enllaç, arribem a construir-nos nosaltres com a lectors algun conte que no hi és escrit, alguna història que no està escrita, sinó que ens l'anem muntant nosaltres a mesura que anem relacionant els diferents contes. Aquest joc narratiu, que no és típic del conte, sinó de la novel·la, ja, és el que trobarem després a Jo confesso. Entenc que és aquesta la idea que ens permet entendre per què Cabré reivindica aquest llibre, com a pas previ. El seu personatge, l'Adrià Ardèvol, en un determinat moment diu: els homes no habiten mai un país, habiten una llengua. Una altra citació a tenir present. Aquesta és molt al començament, però ara en diré una de gairebé al final, de la pàgina 843. Diu: t'ha vençut la seva història, diu el personatge. I diu: no, la seva narració. El que ha vençut és la narració, no la història. És una cosa a tenir present. I aquí he portat tot de llibres que volia... Mireu. El sentit de la ficció. Hi ha un moment que diu: aquesta situació viscuda dia a dia aboca l'escriptor cap a una ètica de l'escriptura feta de principis no escrits, que es resumeixen en l'actitud de buscar la profunditat, buscar l'ànima de les paraules. No escriure per escriure textos necessaris per un mateix en paraules necessàries i a partir d'una necessitat d'escriure necessària. Espero poder explicar-me millor al llarg del llibre. I just a la pàgina següent diu: per exemple, és escrivint i és llegint com he arribat a entendre i creure que el llenguatge literari té valor per ell mateix. És tan autònom respecte a la realitat que crea la seva pròpia realitat, la literària, i no ha de donar explicacions, si no vol, sobre el seu significat. En aquest tipus d'expressions, o les que fan els seus personatges, aquestes que acabo de llegir, en aquest tipus d'expressions per mi hi ha la clau per entendre la literatura en general, però especialment per entendre les novel·les de Cabré, i concretament aquesta, el Jo confesso.
El que hi trobem, sobretot, és narració. És el desig de narrar, les ganes de narrar. La novel·la és història. És una història? S'explica una història? S'explica la història de l'Europa contemporània? No. La novel·la és la història. Per ella mateixa, la que queda entre els dos silencis que hem fet al començament. Allò és la història. La novel·la és una narració a través de la qual es construeix no un món. Jo diria, es construeix el món. Perquè allà dintre hi és tot. I per això és una novel·la total. És clar que sí. Perquè allà dintre hi ha tot el món. Per tant, la podem llegir com a novel·la d'intriga, novel·la de misteri, novel·la d'amor, perquè allà hi és tot. Tot assent, que diuen aquelles botigues, no? Ara ja no estan de moda, ara són de xinesos. Tot assent. Aquí costa una mica més de 100 pessetes, però és això. Amb molt pocs diners podem comprar una novel·la, llegir-la, i allà ho tenim tot. Allà hi és tot. És el món. No un món, eh? Tot el món. Bueno, ara miraré de mostrar-ho, que tampoc no és tan fàcil. L'autor el que fa és narrar, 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 de forma aparentment compulsiva i amb un ofici extraordinari adquirit després de moltes hores de feina, de temptejos, d'esforços i de voluntat de donar forma a allò que li passa pel cap, de donar forma a través de les paraules. Actua com un enginyer, de fet. Una novel·la és com una obra d'enginyeria. Un enginyer, de fet, no és altra cosa, si ens ho mirem etimològicament, que una persona que treballa amb enginy. Doncs el novel·lista és el senyor que treballa amb enginy, treballa el llenguatge amb enginy, i narra, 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 i després construeix la novel·la, és clar que sí. I en aquesta feina Cabré és admirable. És extraordinari, a mi personalment cada vegada em sorprèn més. I jo vaig llegir Les veus del Pamano ja fa uns quants anys, vosaltres segur que també l'heu llegida, i quan acabes dius, ostres, quina novel·la. Fas aquell moment de silenci i dius, puf, quina novel·la. Serà capaç el Cabré de fer-ne una altra que vagi més enllà d'això? Perquè ja havíem llegit L'ombra de l'eunuc, no? I havíem llegit les altres i ja havíem tingut una mica aquesta sensació. Arriba a Les veus del Pamano i dius, ara ja està, no? ja estem al capdamunt. I potser sí que cada vegada tarda més anys a fer-ne una altra, eh? Potser també és veritat. Però noi, ara arriba aquesta, l'acabes de llegir, fas aquests minuts de silenci i dius, ostres, sí, ha anat més enllà que Les veus del Pamano, però ara sí que ja, ara ja no pot, ara ja està, no? Ja està, és com el Guardiola, després de 4 anys has de parar i marxar, no? I dedicar-te a una altra cosa, no pots més. Jo no ho sé, el que passarà, però em temo que no passarà jo, sinó que d'aquí un temps, potser seran uns quants anys, segur, tornarem a tenir aquesta mateixa sorpresa, aquest mateix misteri, és una mena de misteri, perquè tu penses, això és impossible. Jo tinc aquesta sensació, eh? Després de llegir la novel·la. Em torna a passar el mateix. Al darrere hi ha l'esforç aquest que us deia de narrar, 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 narrar constantment, constantment. A dintre del Jo confesso ho hem de trobar tot, certament. I trobem la reflexió sobre el mal, els drames europeus des de la Inquisició fins a la dictadura franquista, passant pels camps d'extermini, l'amor, la mort, la importància del record, els valors morals, la bellesa, la reflexió estètica, la intriga, el misteri, el paper de l'humanisme en la societat actual. Tot això està molt bé, però tot això no té gràcia. Sí que té gràcia, és clar que té gràcia. Però la gràcia no és trobar aquestes coses. La gràcia és com tot això s'integra en un relat, en una història, en un relat extraordinàriament complex. L'haureu vist, no? És un relat molt complex on es va d'una cosa a l'altra, es va passant d'una època a l'altra, uns personatges als altres, fins i tot en una mateixa frase pot saltar d'una època a una altra. És un exercici realment complex. Però la gràcia, aquest és el misteri. I això, no sé si jo tinc la clau per explicar-ho, però ara no ho puc explicar, no tinc temps ara per explicar això. La gràcia és que això és tremendament llegidor.
i que tu pots llegir una història que és el tot i que és complexa, no és gens senzilla, i la pots llegir en un dia, llevant-te a les 4 de la matinada, i no pots parar. I no pots parar. I no és senzill. La muntanya màgica de Thomas Mann, abans ha sortit citat, a l'hora de fer les comparacions, és una obra extraordinària, també. Jo no dic que no, però jo un dia no la puc llegir. No, no, no puc, no puc, necessito parar i fer una altra cosa. Hosti, no, no, no puc continuar. No és llegidora. Agafo l'Ulisses de Joyce, que deu ser igual de gruixut, i és un del cànon de la literatura occidental, és la que queda al capdamunt, i la llegeixo i haig de vigilar que no em caigui als peus. Haig de vigilar-ho, haig de fer un esforç, no? Haig de fer-lo l'esforç. És una obra extraordinàriament complexa. Fas l'esforç i el veus, aquesta complexitat, i li veus la gràcia. Però no és llegidor. Ostres, desenganyem-nos, és veritat, no és llegidor. I aquí no ens passa això. I llavors pot venir un crític i dir, és que l'obra té diferents nivells de lectura, que és una expressió molt típica, no?, dels professors de literatura. Té diferents nivells de lectura. Podria ser una solució. Per exemple, jo crec que La plaça del diamant, que és una gran novel·la, una de les grans novel·les de la literatura catalana, té diferents nivells de lectura i pot complaure diferents lectors, perquè un es queda a un nivell i un altre es queda a un altre nivell de lectura i a tothom li agrada la novel·la. Però no és el cas d'aquí. Jo crec que no és aquest cas. No té diferents nivells de lectura. Jo confesso, té un nivell de lectura. Al meu entendre, és una opinió també, té un nivell de lectura i per tothom és el mateix. El que passa és que tothom pot trobar-hi el que hi busca, perquè com que hi és tot, podem trobar allò que ens interessa o donar més importància a aquell fil, a aquell element que a nosaltres ens interessa. Però no és que aquell element sigui un nivell de lectura, perquè llavors estaríem menys valorant l'obra, estaríem esquematitzant-la. La gràcia és que hi sigui tot. I és en el tot on hi ha l'únic nivell de lectura. El gran misteri, diguem-ho així, i el que fa que les obres de Cabré, especialment aquesta, sigui magistrals, per mi són magistrals, és que aconsegueix això, que amb una complexitat enorme complau a tota mena de lectors i fa una obra llegidora, que l'agafes i no la pots deixar. Fer una obra llegidora que no la puguis deixar no és tan difícil segurament, eh? Hi ha molts altres autors que ho fan. Agafes una novel·la de l'Agatha Christie i tampoc no la pots deixar, però està utilitzant unes altres estratègies diferents, una altra cosa totalment diferent. No és una obra complexa, o la complexitat en tot cas és d'un altre tipus. Per descobrir això, aquests valors, hem de fer l'esforç d'entrar en l'obra des del llenguatge. Si ens pot interessar la qüestió moral, la qüestió històrica, certament, la qüestió amorosa, la intriga que pugui haver-hi, la qüestió simbòlica, tot ens pot interessar. Però mirem de fer l'esforç d'entrar-hi des del llenguatge. Llavors descobrirem aquest món, ens serà més fàcil descobrir aquest món total. També era la Rodoreda, no?, la que deia que una novel·la són paraules, és l'expressió, una expressió típica de la Rodoreda. Per això s'enfadava tant quan el Joan Sales li corregia La plaça del diamant, perquè cony, eren les seves paraules, no les del Joan Sales. Fem l'esforç de llegir-la com a lectors. Mirem d'agafar perspectiva de lector. I això ho explico als meus alumnes, i ara no m'hi puc entretenir gaire perquè ja m'estic allargant una mica massa. Ho explico als meus alumnes. Mireu, veieu això? Els dic, us ho puc dir a vosaltres també. Això és una ampolla. I ara posaria aquí aigua i me la beuria. Això és una ampolla. Si us la mireu bé, veureu que és una ampolla. Una ampolla. Una ampolla. Ampolla. Ara ja la podeu treure. Ja teniu la ampolla. Quan teniu aquesta ampolla, teniu la lectura de la paraula. A partir d'aquí podeu començar. No és el mateix una ampolla que una ampolla.
Estem d'acord o no? No és el mateix. No és el mateix una cadira que una cadira d'aquestes d'aquí. Quan tu mires una cadira, estàs llegint la cadira. Estàs en una altra perspectiva. Quan adoptes aquesta perspectiva, ets dins del llenguatge, d'alguna manera. L'aigua no serveix per res. Ets dins del llenguatge. Si adoptes aquesta perspectiva, llavors comença a llegir la novel·la i la veuràs d'una altra manera. I quan dius jo confesso, diràs jo confesso, i del títol podràs deduir 50.000 coses, 50.000 no, però unes quantes coses del que trobaràs en la novel·la. Jo confesso, que és un títol molt ben trobat. Per això a mi em sembla una aberració que la traducció alemanya li hagin canviat el títol. Jo això no ho he entès mai, però no m'hi poso ara. Jo confesso. Llavors comences, penses, sí, jo confesso, això és una confessió, Sant Agustí, Rousseau, és aquesta tradició, certament. Però llavors comences a llegir i arriba un moment que no saps qui coi és el que confessa. Qui coi confessa? No? Tant, el títol està jugant. I tu agafes un llibre que diu jo confesso, tu et penses que és el Jaume Cabré el que es confessa, no? En principi. També es confessa, clar que sí. Hi ha molta gent que es confessa. Hi ha molts jos que es confessen. Aquí hi ha la complexitat. Només això ens n'adonarem si diem jo confesso. No si diem jo confesso, que no és el mateix. Enteneu? Si som lectors tindrem unes antenes que ens permetran anar pel món com a lectors. I que quan veiem en un, això és cert, quan veiem en una botiga d'una botiga de comestibles un cartell a fora que diu congelados en el interior, doncs jo, com que sóc lector, allà no hi entraré perquè tindré por de quedar-me congelat. Això és real, no? Això és real. O sigui, en canvi, la gent hi entra a comprar congelats. La gent hi entra a comprar congelats igual com es veu l'aigua. Però la gent que diu aigua, ampolla, perdó. La gent que diu ampolla, a la botiga que diu congelados en l'interior no hi entra. Ni borratxo no hi entra. O entres a la caixa de pensions i a sobre, això fa uns quants anys, a sobre hi ha una propaganda que diu no surti d'aquesta oficina sense la seva sandvitxera. Perquè si tu fas una imposició de no sé quants diners et regalaven una sandvitxera. Ah, ja no regalen res. En aquella època encara ho regalaven. Bueno, i la gent entra, surt i no passa res, però el que és lector entra allà i diu hòstia, aquí ja no puc sortir perquè no porto la meva sandvitxera en aquest moment. No? Normalment no vas pel carrer amb la teva sandvitxera. Per tant, has de dir, miri, deixi'm trucar a casa que me la portin perquè si no, no puc sortir. Bueno, els lectors també tenen aquests problemes llavors per anar pel món. S'ho passen bé llegint, cabré, però llavors van pel món i tenen problemes. I obren la ràdio i senten les notícies del trànsit i diu el trànsit està col·lapsat entre Rio de Janeiro i Mallorca. Això ho diuen molt sovint a Catalunya Ràdio. Trànsit col·lapsat entre Rio de Janeiro i Mallorca. I el que és lector diu, hòstia, més val que avui no m'aixeco. Més val que no m'aixequi. No? Si el trànsit està col·lapsat entre Rio de Janeiro i Mallorca, evidentment volen dir entre el carrer Rio de Janeiro i el carrer Mallorca a la Meridiana. Però això no ho diuen. Ho donen percebut, clar. Però els lectors llegeixen el llenguatge a un altre nivell. Si som capaços de fer això, aquesta novel·la la trobarem extraordinària. Extraordinària. La literatura. Descobrirem la literatura. Descobrirem les grans obres de la literatura. Bé, això és el que explico jo als meus alumnes, però la majoria no sé si em fan cas o no. Alguns em deuen fer cas i altres deuen dir que aquest tio està sonat i no menja ni congelats. No? Però bueno, és el que ens passa. Mireu, quan va sortir la novel·la, aviat acabo, quan va sortir la novel·la, al mateix moment va sortir un article al diari Ara de l'Humberto Eco. Humberto Eco també surt a la novel·la. Aquí surt tot, ho podeu trobar tot en aquí. Humberto Eco també surt relacionat amb un vàter, precisament. No sé per què. Va sortir un article seu al diari Ara que diu mentir i simular. I diu, però sovint en una novel·la si barregen de manera tan estreta els fets fantàstics i les referències al món real que molts lectors perden l'oremus. Es perd el mentir i simular, no? Es perd l'oremus entre el món fantàstic i el món real. I diu Humberto Eco, jo no hi estic d'acord,
però ho remarco perquè Eco és un dels noms de referència. Diu que quan una novel·la ven més de 10.000 exemplars, ara llegiré la citació, quan una novel·la ven més de 10.000 exemplars, i aquesta, evidentment, ven més de 10.000 exemplars, els lectors, com que ja és un lector majoritari, no és capaç de distingir entre la ficció i la realitat i es creu que tot allò que diu la novel·la, tot és veritat. Tot és l'estricta realitat. No és capaç de fer el joc amb la ficció. Diu, els asseguro, com a autor de novel·les, que quan es va més enllà dels, diguem-ne, 10.000 exemplars, passem d'un públic acostumat a la ficció narrativa al públic salvatge que llegeix la novel·la com si fos un seguit d'afirmacions veritables. Jo crec que novel·les com aquesta demostren que això no és veritat. Això no és veritat. Que hi ha un públic molt majoritari que és capaç de llegir novel·les i és capaç d'entrar en el sentit de la ficció, en el que és la ficció, d'entrar en la història, que arriben a veure que el que hi ha aquí és un món narratiu. Un món narratiu. I llavors algú altre et pot ajudar a veure com està configurat aquest món. Però la idea que estem entrant en un món de ficció, aquesta idea la podem tenir molt més de 10.000 persones. Si no malament, 10.000 persones serien molt poques. No? Serien molt poques. I aquestes novel·les es llegeix molta més gent. Bé, em salto coses que tenia aquí apuntades. Mireu, capacitat per integrar-ho tot. Teníem més coses apuntades, però també té gràcia poder parlar una estona amb l'autor, no? Si no, bàsicament heu vingut per ell, no per mi. Ara anem per ell. Capacitat per integrar-ho tot. Quan dic integrar-ho tot, volia dir tot. La infantesa de Jaume Cabré a Tona, la trobarem per aquí dintre. Amics i coneguts que surten per aquí fent una mena de cameo com a les pel·lícules. En trobarem uns quants i alguns que segurament no descobrirem. Referències literàries, n'hi ha moltes. I moltes que jo no he detectat. O referències curioses. Hi ha un capellà que domina moltes llengües que es diu Levinsky, com aquella secretària del president dels Estats Units que també dominava la llengua, però una altra mena de llengua. De jocs d'aquests, suposo que està fet expressament això també, no? De jocs d'aquests n'hi ha uns quants. O una confessió. Jo un cop vaig anar a parlar amb ell a casa seva d'un altre tema mentre estava escrivint la novel·la i em va dir que en aquell moment estava llegint un llibre del Jordi Cornudella, Les bones companyies del Jordi Cornudella, no sé si coneixeu el llibre. I ell al mateix temps estava escrivint el Jo confesso. Doncs hi ha un moment del Jo confesso que hi apareix d'alguna manera la lectura del Cornudella, perquè allò que està passant pel seu món és el que va narrant. Està llegint aquest llibre i el llibre queda abocat dins de la novel·la perquè en la novel·la s'hi aboca tot. O sigui, que és el gran món. La literatura és realment el que queda entremig del tot. L'ombra de l'eunuc comença amb un tot i s'acaba amb un tot. I entremig hi és tot, evidentment. I en aquí també. Mireu, acabo llegint un poema molt breu de Vicenç Villatoro, del seu llibre Sense invitació, que són uns poemes que són com aforismes molt breus, que és tot el contrari d'això, que això no té res d'aforismes. També n'hi ha d'aforismes aquí dintre, perquè hi és tot. No? És una obra molt més extensa. És un poema que es titula Novel·les de Jaume Cabré. I en 7 versos resumeix el que és una novel·la de Jaume Cabré. És un dels mèrits de la poesia, aquesta capacitat sintètica. Diu, un home sol i ingenu se situa, potser per vanitat, enmig dels engranatges metàl·lics del mal i creu que ha aconseguit deturar-los. Llavors, quan el funcionari de les destruccions posa en marxa els mecanismes implacables, l'home, sorprès, queda esborrat i trinxat. S'adona tard que havia d'haver fugit. Això és un resum de les novel·les, no només d'aquestes, sinó de les novel·les de Jaume Cabré. O sigui, que aquesta complexitat del tot, en el fons, també la podem resumir en 7 versos, com fa el poeta, i no ho he fet jo, no? Ho ha fet el poeta Vicenç Villatoro, una altra de les virtuts de les grans obres literàries. Bé, i això és el que us volia explicar. Espero que us hagi servit. Us he donat
unes tècniques, diguem-ho així, unes estratègies per llegir, no només per llegir aquesta novel·la, sinó per llegir en general, perquè és especialment útil per llegir aquesta novel·la. I ara ens tocaria parlar-ne una mica. Una vegada em va tocar fer una entrevista, una mena d'entrevista com aquesta, de conversa en públic, amb l'Emili Teixidor. I jo me la vaig preparar molt bé. Havíem de parlar de pa negre, i em vaig preparar moltes coses, i llavors l'autor no en tenia gens de ganes de parlar de pa negre, i parlava d'altres coses, i pensava, hòstia, qui t'has estat preparant tot això? I no has servit per res. Per tant, aquest cop no m'he preparat res, no? Perquè he pensat que aquí em prepara unes coses i no em servirà de res. No ho sé, potser per començar a parlar, per exemple, jo he esmentat això de la importància dels contes, del viatge d'hivern, que tu ho has dit algunes vegades, i ens en podries parlar una mica això, de la importància del conte a l'hora de configurar després una novel·la? Podem començar per aquí? O no et ve de gust? Sí, que em ve de gust. Parlar el que vulguis. Jo el que voldria és venir a les teves classes, matricular-me. Fa goig, eh, i això. A veure, t'ho explicaré d'una altra manera, però em deixes el llibre? Sí. Gràcies. De fet, contesto però d'una manera indirecta. De fet, el llibre comença, com ha dit molt encertadament en Jaume Aulet, amb Jo confesso. Molt bé, Jo confesso. Aquí ja tenim una primera persona, ja tenim el jo. Resulta que quan comences un llibre, estableixes un contacte amb el lector, que és més aviat un contracte. I les primeres pàgines, tal com ho prenc jo, no és que hagi de ser així, però tal com ho prenc jo, les primeres pàgines són la signatura d'aquest contracte. Estàs explicant, anem d'això, la història va d'això. Això vol dir que al començament ja et trobes, a mi m'agrada que sigui així, ja et trobes amb tota la novel·la. En aquest sentit, al començament podríem dir que hi ha un conte de tres ratlles que ja és tota la novel·la. El que passa és que el lector no pot adonar-se'n, però en canvi sí que s'ho empassa i de manera inconscient ho té a dintre. De tal manera que a partir de la primera pàgina tot ja li pot sonar. Potser és molt arrogant dir-ho d'aquesta manera, però és la pretensió. I si no és la primera pàgina, és les tres primeres pàgines, si no les deu primeres pàgines. Però ja estàs avisat de tot el que vindrà. Aleshores, si la novel·la comença... Que bo. Les tres primeres ratlles que volia llegir estan subratllades, per en Jaume Aulet. Fins ahir la nit, caminant pels carrers molls de Vallcarca, no vaig comprendre que néixer en aquella família havia estat un error imperdonable. Avui, venint aquí, he baixat, perquè venia d'un altre lloc, he baixat per l'avinguda Vallcarca i he vist el viaducte, es diu, de Vallcarca, o el pont de Vallcarca, n'hi dic sempre, i he pensat, mira, el meu personatge venia per aquí. Fins ahir a la nit, caminant pels carrers molls de Vallcarca, no vaig comprendre que néixer en aquella família havia estat un error imperdonable. Si teniu molta pressa, amb això ja tenim la novel·la llegida. El que passa que, esclar, has pagat per més pàgines i llavors continues. Però això podríem considerar-ho com una càpsula, com un resum. Aquí tenim ja un jo, amb una situació de novel·la, carrers molls, per tant, ha plogut o està plovent, d'un lloc concret, i una paradoxa, néixer en aquella família havia estat un error. Però a més un adjectiu concret, que vaig trigar molt a saber quin era, imperdonable. I per tant, tota la culpa que pugui tenir el personatge ja la tenim posada aquí dintre. Per tant, quedem avisats. En certa manera, quedem avisats. Havia entès que sempre havia estat sol, que mai no havia pogut comptar amb els pares ni amb un Déu a qui encarregar la cerca de solucions. Ahir dimarts a la nit, situo en el temps, tornant de casa d'en Dalmau, no sabem qui és, però ja tenim un altre personatge, mentre entomava el ruixat vaig arribar a la conclusió que aquesta càrrega em pertany només a mi i que els meus encerts i els meus errors són responsabilitat meva i només meva. M'han fet falta 60 anys per veure-ho. Espero que m'entenguis. Ja tenim un tu.
Hem començat amb un jo, ara ja hi ha un tu. A poc anem sumant situacions, personatges, en la història, i que comprenguis que em sento desemparat, sol i absolutament enyorat de tu. En Jaume Aulet, aquest tu, l'ha encerclat. És curiosíssim, això. És una experiència que no havia tingut mai. No està preparat, això, no estava preparat. Malgrat la distància que ens separa, tu em serveixes d'exemple. Malgrat el pànic, ara ja no accepto cap fusta per surar. Em mantinc sense creences, etc, etc. Aleshores, aquí ja hem situat uns quants personatges. Dic que el lector això no pot saber-ho d'entrada perquè m'ho imagino de la següent manera quan començo a llegir una novel·la com a lector. Entro en una casa de la qual només en sé la porta i la porta és la primera pàgina. I aleshores obro aquesta porta i em trobo en una habitació que pot ser un vestíbul on hi ha un personatge que no sé qui és i una decoració. Llavors continuo, obro una altra porta, torna a haver-hi aquest personatge i n'hi ha dos més que no sé qui són, aquest ja sé qui és, potser en sé el nom, potser no, però ja em ve de l'altra habitació, n'hi ha dos més i una decoració diferent. I així vaig obrint portes, m'adono que hi ha un corredor i després que hi ha un pati interior i aquest pati interior és més un jardí o no. Hi ha un pou al mig del jardí, però això quan ja porto unes quantes pàgines em repeteix un personatge, a poc vaig sabent coses. Però d'entrada no sé qui és ningú ni sé com són les coses. A la pàgina 300 o 400, o depèn de com sigui de llarga la novel·la, ja saps moltes d'aquestes coses, ja saps qui són els personatges, aquest viu en aquell pis, aquell lloc, sé que hi ha ascensor i sé que no hi ha terrat, que és una teulada de doble vessant. Ja sé moltes coses perquè les he anades entenent. Una altra cosa és quan llegeixi, si ho faig, que rellegeixi la novel·la, així que entres a l'habitació, ah, mira, ja hi és aquest personatge. I a més no m'hi havia fixat, però hi ha la cadira que després ens servirà per no sé quantes coses. Però m'havia passat, home, esclar que t'havia passat. En la primera lectura era impossible que donessis valor a aquella cadira. És en la relectura quan dius, uah, si ja la tenia aquí. Però és que ja la tenies també com a lector, perquè t'han dit que hi havia una cadira. Aquesta mena de joc encara s'amplia més, és una manera bastant sui generis de contestar-te la pregunta, ho reconec. Sí, sí. Però estem dient que és la càpsula on ja hi és tot. Quan la pàgina 3 diu està el nen a la botiga d'antiguitats de la família, i aleshores diu que entra un senyor que diu tenen instruments musicals, ja ens han presentat a la Cecília, ja ens han dit alguna cosa del Bernat, i aleshores ens diu la no gaire cosa dels instruments que hi havia a la botiga eren un parell de violins i una viola que no sonaven gaire bé, però que tenien cordes de tripa que miraculosament no s'havien trencat, i també una tuba abunyegada, dos fiscorns magnífics i una trompeta que la gutzil de la vall feia sonar desesperadament per advertir a la gent de les altres valls que el bosc del Penedès ja s'estava cremant i els de Pardatx demanaven ajuda a Siror, a Sant Bertino i fins i tot a Belshofen, que ho havien patit feia poc, i a Moena i a Soraga, que potser ja rebien l'olor alarmant d'aquell desastre de l'any del senyor de 1690, quan la Terra era rodona per quasi tothom. I encara no ho sabem, que això serà un leitmotiv, si la Terra és rodona o la Terra és plana, depèn d'en quina època siguem. I si les malalties desconegudes, etc. I aleshores, al cap d'una estona, tornem una altra vegada, després d'assistir a un assassinat, tornem una altra vegada a la botiga d'antiguitats. Estem avisats. Som a la pàgina 3 o a la pàgina 4 i ja hem dit de què va la novel·la i com anirà. Per tant, si continues, és perquè fins aquí no has protestat gaire, perquè algú pot dir, ui, me l'han paginada malament, perquè érem en una botiga i ens n'hem anat al Trentino. Aquesta editorial és poc seriosa. I el cas és que si jugues, si t'has lligat el cinturó perquè veus que és un tobogan, doncs aleshores a partir d'aquest moment ja tires endavant. En canvi, en un conte, totes aquestes qüestions no tens temps de fer-la. Aquí podríem dir que hem posat un conte per fer això. I en canvi, en un conte, quan vaig escriure Viatge d'hivern em va costar moltíssim d'escriure perquè tenia la passa llarga de novel·la després d'haver escrit Fra Junoi, Senyoria i l'Ombra de l'Eunuc. Agafava un personatge i aquest personatge començava a donar històries i històries i jo el que volia era un conte l'has d'acabar abans de començar-lo, com qui diu.
i per tant els personatges no tenen ni espai per tenir el nom, dient tu o dient ell o ella ja n'hi ha prou gairebé. I aleshores el que passava és que tenia una ànsia de fer entrellaçar mons, i per això els contes entre ells em van reclamar una relació dels uns amb els altres. I això és justament un inici del que després em va passar amb aquesta història. Evidentment la novel·la no l'he començat a llegir. Sabeu què és l'últim que vaig escriure de la novel·la? L'últim que vaig escriure de la novel·la va ser, concretament, fins ahir a la nit, caminant pels carrers molls de Vallcarca, que no vaig comprendre que néixer en aquella família havia estat un error imperdonable. Això és l'últim que vaig escriure. No ho podia haver escrit abans de començar. Si quan comença no sé de què va la història. De fet, jo vaig començar la novel·la a la pàgina, perdoneu, té un índex meravellós i no el faig servir, 368. La vaig començar a la pàgina, ja ho sabeu que les novel·les comencen sempre a la pàgina 368. Si no ho sabeu, ara ho sabeu. Si no ho sabíeu, ja ho sabeu. La 369. Fa molt de temps quan la Terra era plana. Veus? I això és una cosa que ja havíem vist. Els viatgers es trobaven amb problemes a l'arribar. Imagineu-vos, no?, amb la Terra plana, els problemes que tenen els trens, fins i tot. Hi havia un home que va consagrar la seva vida a Déu Nostre Senyor, es deia Nicolau Aymerich, era de nació catalana i va arribar a ser un reputat professor de Sagrada Teologia de l'Ordre dels Predicadors al convent de Girona. El seu zel religiós el portà a capitanejar amb mà ferma la Inquisició contra la malícia herètica per les terres de Catalunya i del Regne de València. Nicolau Aymerich havia nascut a Baden-Baden el 25 de novembre de 1900, havia estat promocionat a SS Oberstimmbannführer amb certa celeritat, i després d'una gloriosa primera etapa com a Oberlagerführer d'Auschwitz, tot això ho vaig escriure així, tal com raja, tal com us ho estic llegint. Això és el primer que vaig escriure de la novel·la. I no era una novel·la, era un conte. I no està preparat, però un dia vaig agafar els catalans i em trobo el Vicenç Bellatoro, que també baixava cap a Barcelona, és una cosa que fem els que vivim al Vallès, molt sovint. I què fas? Mira, acabo de fer una cosa que el trobo divertit. Doncs agafo un personatge i he agafat un inquisidor i l'he fos amb Rudolf Hess. Ostres, divertit, està bé això, és curiós, és interessant. Recordo que vam dir això. I això devia ser el 2003, abans que sortís Les veus del Pamano. I sabia que era un conte que em podia funcionar i el vaig estar allargant com a conte fent alternar aquests dos personatges. Després vaig escriure una altra cosa que era un senyor que demana refugi a Sant Pere del Burgal per una venjança o una por que no sabia ben bé quina era. I per què Sant Pere del Burgal? Perquè jo venia de 7 anys d'escriure sobre el Pallars i en el Pallars i em refugiava a Sant Pere del Burgal quan volia no estar en els espais que sortien a la novel·la. Sant Pere del Burgal és un lloc que no s'hi pot arribar en cotxe, per tant tens bastantes garanties de tranquil·litat i té una màgia que em colpia, i per això vaig fer aquesta història sobre això, que era un altre conte. Per tant vaig començar fent contes. He acabat contestant una miqueta. Sí. Ho veieu com tenia raó que no m'havia de preparar una entrevista perquè no serveix de gran cosa, tampoc. Hem quedat que també vosaltres podríeu tenir la paraula, i com que ara ens hem estat allargant una mica massa, potser més val que ens reuneu vosaltres i que no pas que jo faci preguntes. Podeu fer-les vosaltres, les preguntes. Vull dir que endavant. Si no, ja les faré jo, no tinc inconvenient. Si voleu dir alguna cosa, ara és el moment. Endavant. Hola. Bé, jo soc estudiant aquí d'estudis literaris de la Universitat de Barcelona. Vaig estar llegint el llibre, el vaig disfrutar molt. I ara que has comentat que l'origen de la novel·la venia d'aquesta història, no?, que barreja l'inquisidor del nazisme, quina importància va tenir sobretot l'Holocaust en la història, en el moment en què escenifiques totes aquelles històries
que, bueno, vull dir, quina implicació també hi vas tenir tu emocional o... En el moment d'escriure? Sí. En el moment d'escriure, home, emocional tota. Bueno, clar, sí, sí. Clar, sí, tota, perquè en el moment que escrius estàs vivint allò que escrius. I per tant, les penes dels personatges, això és una cosa que vaig trigar a aprendre, les penes dels personatges m'han d'esquitxar. I he de quedar tacat de les seves sang, si n'hi ha, o de les seves llàgrimes. Això és una cosa que vaig aprendre a base de fer altres coses abans, és a dir, un dia vaig fer un conte, quan era molt jove, un conte que una mare que estava plorant amb el seu fill en braços mort, no era en braços ajagut o així, que estava mort. I amb allò, no sabia que estava escrivint, vaig escriure això i vaig dir, ostres. I aleshores, com que estava molt impressionat, vaig dir, també avançant-me al futur, talleu, és bona. I ho vaig convertir en una pel·lícula, era el rodatge d'una pel·lícula, i vaig dir, ja no m'afecta tant, perquè és una actriu i el nen també és un actor i ara repetiran l'escena i no passa res perquè això és una ficció. I vaig pensar, que intel·ligent que ets. I després, per vergonya meva, va sortir publicat aquest conte, però després he après que el que havia d'haver dit era que covard que ets. És a dir, que no t'atreveixes a ficar-te dintre dels sentiments dels personatges, sinó que el que fas és crear distàncies, perquè no, això és només un joc i per tant jo aquí no m'implico. I després d'això vaig escriure una novel·la com a penitència, que és Del Seran l'heroi de la Guerra Negra, que és una novel·la breu, el valor fonamental de la qual, a part del que pugui tenir, que no hi vull entrar, però el valor fonamental, era la primera novel·la que feia, era que em volia implicar amb el personatge. I per tant, que si el personatge dubtava, jo dubtava. Si el personatge tenia por, jo tenia por. I sense vergonya, com a penitència. I a partir d'aquell moment ho he intentat. Per tant, total, en el moment que escrivia aquestes coses, doncs sabia que... Tinc un amic que em va dir un dia que vam anar a la presentació, a la prèvia que es va fer de la presentació de la llista de Schindler aquí a Barcelona, va dir que... Bueno, ell és jueu, de família jueva, i de família que amb els avantpassats va sofrir l'Holocaust. Diu, això no té res a veure amb la realitat, és molt edulcorat. I és una història molt bèstia, però la realitat era més bèstia, Era molt més bèstia. I aquesta idea m'ha quedat sempre, que l'he reflectit en algun conte del Viatge d'hivern, precisament. El Viatge d'hivern sempre el tinc present, no sé com és, però sempre el tinc present. Amb un que es diu... No sé si es diu, no me'n recordo, però no sé si es diu Jo recordo, imagina't. No n'estic segur, però podria dir-se així. Un, si normalment diem no hem d'oblidar, i aquest és un personatge que el que vol és oblidar i no pot. Doncs, amb aquesta idea, en el moment d'escriure sobre l'Holocaust, també en el moment d'escriure sobre qualsevol altra bestiesa de la humanitat, allò t'afecta molt. Alguna altra cosa? Excel·lent, tot el que has dit és poc. Gràcies. Em puc dir que sóc del barri de l'Ardèvol, de Can Solà, del mateix any del naixement, no sé si de l'Ardèvol o del Jaume Cabré, del carrer d'Aragó amb fum. Llavors, és clar, quan vaig voler trobar alguna cosa que no m'acabava de completar, perquè tot m'ho completava i m'ho passava bé, i tant de bo hagués pogut tenir un dia tot seguit per llegir-lo, pensava, has tocat molt l'Holocaust nazi i em dic, i l'Holocaust espanyol què? I reflexionant amb els meus anys i la meva edat, és que els que vam néixer aquella època potser vam saber abans una miqueta de l'Holocaust nazi que de l'Holocaust espanyol. Sí, però depèn de les famílies. En el cas de l'Adrià, segur, perquè el seu pare ja es va cuidar d'amagar el que feia, els tripijocs que feia i tot això. I per tant estava bé amb les autoritats,
pels seus negocis i per la seva manera de ser. Per tant, ell totes aquestes coses a casa les va descobrint, com les van descobrint els ciutadans, tots, bueno, depèn també de cada història, de cada família, perquè n'hi havia que si tenien exiliats, afusellats o coses d'això, aquests ho tenien molt present i tenien la foto de la persona que els hi faltava. Però en el cas de l'Adrià va funcionar d'aquesta manera. De tota manera, és de manera, d'una manera atmosfèrica. En l'atmosfera hi ha la situació grisa de la Barcelona en blanc i negre, de la Barcelona que surts al carrer i no parlis gaire fort perquè si et senten parlar en català encara tindràs algun problema. Aquestes coses que per la gent jove semblen inimaginables, doncs aquestes coses, aquests personatges les tenen a dintre, és el que he intentat, les tenen a dintre i suren per allà. El que no vull és dir-les del tot perquè llavors perds la màgia. El que has de tenir és aquella sensació, sensació d'atmosfera que la tens dintre sense acabar de saber el que és. Quan les coses les concretes massa, llavors perden la seva capacitat d'atracció, fa l'efecte. Alguna altra cosa? I Can Múrria, no? Can Múrria, també. Can Solà, Can Múrria. Hola, bona tarda. Bé, jo no he llegit la novel·la. Millor dit, l'he començada i volia haver-la llegit per estar avui més en forma i poder fer alguna pregunta més adient. I no ho he fet, però ara en tinc més ganes, no?, de llegir-les després de tota aquesta magnífica introducció que t'ha donat el company. Jo crec que hem vist aquí casualment al principi de la xerrada com amb aquest xicot aquí que hi havia al davant li sonava el telèfon, el mòbil, i més o menys tots han pensat, home, vaya, diguéssim, pedada i així, no? I he vist que tu també te l'has mirat una mica i no he vist aquest noi que estava esverat de la falta aquesta comesa, sinó que ho ha agafat, etc. S'ha mirat el missatge o qui era i que ha quedat com pensatiu i que resulta que de cop i volta se n'ha anat. Per tant, ella estava pendent de la possibilitat de rebre una mena de missatge que devia ser prou important i que no era una cosa així de qualsevol mena. Per tant, jo he observat que tu te l'has mirat i que he deduït que havies pensat que realment el tenia obert perquè hi podia haver la possibilitat de la trucada i d'una trucada urgent. Hauria de sintetitzar, eh? I llavors, doncs, penso que això és una píndola de novel·la, una píndola, diguéssim, d'una situació més o menys dintre d'aquesta atmosfera que ens estàs explicant. Simplement això. Doncs, quan llegeixi la novel·la, molt de la importància que té la trucada telefònica. Ja ho veurà. Per cert, els que som lectors, això del telèfon també ens preocupa bastant, eh? Perquè si aneu, jo vaig anar un cop a la sala Villarroel i allò que tanquen els llums i una veu en off va dir literalment: us recordem que no és permès de fer fotografies i de tornar a obrir el mòbil al final de l'espectacle. I ja no l'he pogut tornar a obrir mai més, eh? I ara ja no em faig servir. Moltes gràcies. Jo sí que he llegit la novel·la i no l'he llegit en un dia i mig, vaig triar una mica més, potser sóc més lent. La meva pregunta no té res, té poc a veure amb la literatura, no sóc un especialista en això, però sí que m'agradaria preguntar-li a en Jaume Cabré per un tema que em va cridar molt l'atenció i és l'enorme quantitat de documentació amb què està feta la novel·la. La novel·la està molt documentada i de moltes èpoques. Ja l'introductor ha dit que fins i tot això és molt identificable, hi ha cameos, és a dir, hi ha gent, bueno, que surt amb nom i cognom, però en el seu conjunt i a totes les èpoques
jo m'ha semblat que hi havia un esforç de documentació enorme. A mi m'agradaria saber quant de temps va estar en Cabré per fer això. I anecdòticament li diré que jo sóc exalumne dels jesuïtes de Casp i llegint, com l'Adrià, i llegint alguns aspectes d'aquest punt de la novel·la, vaja, o en Cabré ha sigut exalumne de Casp o ha estat professor, o em trec el barret perquè... vull dir, si vol treure's el barret se'l treu, però... Puc fer, eh? Perquè, soc exalumne i exprofessor. Ah, doncs llavors ja està. Era el meu barri, jo vivia... Per tant, en Badia i en Castells són en Badia i en Castells. Sí, esclar. D'acord, sí. Gràcies. Ja m'he quedat tranquil. Està bé, però ha dit altres coses, unes altres coses que no recordo. Ah, sí, la documentació. A veure, amb la documentació el novel·lista sempre pot tenir un problema en la mesura que t'has de documentar sobre una cosa que t'interessa, perquè estàs escrivint sobre una cosa que t'interessa o el fet d'escriure et fa agafar interès. En el moment en què tens una necessitat de documentació, tens la temptació de documentar-te i d'anar-te documentant més. I passa allò de la síndrome de les tesis doctorals que no s'acaben mai. És a dir, que necessites més documentació perquè com que saps més coses, saps que en saps poc i continues documentant. I com que t'interessa, continues documentant. I com que escriure és difícil, tens l'excusa de dir és que m'he de documentar. I al cap de 3 anys d'haver començat la novel·la, continues documentant-te. Llavors, per evitar aquesta trampa, el que has de fer, és un plantejament meu, el que he de fer és... no documentar-me, sinó veure quines són les necessitats que tenen els personatges en cada moment. Aquí és impossible perquè la idea que ha dit en Jaume Aulet, la intenció és que hi és tot, per tant documentar-te sobretot, ara encara estaria documentant-me. Aleshores això és impossible. Llavors el que fas és, quan tens una necessitat concreta, llavors busques la documentació sobre aquesta necessitat concreta, preguntes a la persona que et pot resoldre una situació i continues treballant, però que et resolgui aquesta cosa puntual, continues treballant i tens resolt aquesta situació perquè després et pot portar conseqüències i per tant ho has de tenir en compte. Hi ha coses que no et cal documentar-te i hi ha coses en què després has de tornar a documentar-te o ampliar la documentació, però sempre a partir de la necessitat de cada moment, de tal manera que la meva sensació és que mai no aturo l'escriptura, encara que hi pugui haver molts moments que el que estic fent és preguntant, telefonant, preguntant, mirant, amb enciclopèdies, amb el que sigui, el que em convingui. I això ho has de tenir en compte, però després no s'ha de notar, perquè si es va veient que quan de vegades llegim una novel·la doncs que hi ha tots els menús que es feien en aquella fonda, dius, a mi què m'importen els menús d'aquella fonda? No, home, el novel·lista sí, perquè s'ha passat 3 tardes per trobar aquests menús i aquestes fitxes les vol que surtin d'una manera o altra. Sí, però t'espatllen la versemblança. T'espatllen, el lector diu, això és una novel·la, jo sóc un lector, malament. I el que es tracta és que et mengis el menú sense... I no cal que els posis tots, et menges aquell i mentrestant els personatges els estan passant coses. Gràcies. Farem una última pregunta que ens han dit que cap a 9:15 estaria bé d'anar acabant. Doncs em sap greu perquè em voldria fer 2 en una mateixa. Hi ha una senyora també. Aviam, si ho he entès bé, has dit que vas començar amb 2 contes, el de Sant Pere de Brugal i el de l'Inquisidor. Com te'n vas adonar que, o sigui, com passes de 2 contes a la novel·la? Bona pregunta. Quan te'n vas adonar i per què te'n vas adonar? I l'altra cosa que et volia preguntar és, si no vaig errada, a part de novel·lista i professor i no sé quantes més coses, ets guionista. Com un es treu el barret de guionista i es posa el de novel·lista? T'ho dic perquè, entre altres coses, la novel·la m'ha semblat molt cinematogràfica. És més, tots aquests canvis d'època que ha comentat el Jaume Aulet a mi em sonen amb el que en cinema serien els flashbacks. No? Quan escrius una novel·la, hi ha una mica de guionista en tu o ho pots separar? És a dir, jo això veig una possible pel·lícula, que segurament serà. Jo no veig pel·lícula, el que passa que la veig la novel·la, la veig. Tinc la capacitat, que la tenim tots, pràcticament, no? De veure les coses
i per tant les puc gairebé tocar i veure els personatges i veure la seva situació. Fent guions aprens a fer guions, fent novel·les aprens a fer novel·les, el que passa que una cosa et pot alimentar l'altra en la mesura que amb el guió... Amb la novel·la passa que aquesta la vaig començar el 2003 i quan l'has d'acabar? Doncs quan estigui acabada. En canvi, el guió l'has de donar dilluns i són 100 pàgines i han d'estar ben fetes. I el dilluns l'has de donar, per tant, i encara que tinguis un problema de desllorigar una situació narrativa que no te'n surts, doncs hi treballes fins que te'n surts. I això et dona ofici, molt d'ofici. I per tant aquest ofici m'ha servit també en el terreny de la novel·la, vulguis que no. La primera pregunta, que si començo amb l'Aymerich, amb el Nicolau Aymerich i amb Rudolf Hess, i després me'n vaig a Sant Pere del Burgal i som al segle XIV o XV, i aquests dos personatges no els vaig juntar. A la novel·la s'ajunten el que demana refugi a Sant Pere del Burgal, però jo no ho sabia, perquè jo anava fent coses. I aleshores vaig pensar, és que com que quan començo no sé, jo no sabia si estava fent una novel·la, jo escrivia. I el que escrivia era alguna cosa que no tingués, o sigui, venia de Les Veus del Pamano, que encara no s'havien publicat, venia de Les Veus del Pamano, per tant volia fer una cosa, no ho sé, que fos diferent. Aquell paisatge em va aparèixer, en Sant Pere del Burgal, però l'altre no. I aleshores el que passa és que vaig dir... Va arribar un moment, vaig escriure uns quants contes més, que després no els he fet servir, i aleshores va arribar un moment que vaig dir, això, aquests dos m'interessen, no sé per què, però m'interessen. I aleshores veia que eren molt lluny de mi, i llavors el que vaig fer va ser buscar un personatge que estigués molt a prop de mi. I de seguida vaig crear dos personatges, A i B, que eren dos amics. I aquests dos amics els vaig fer nens i els vaig fer viure a casa meva. Un d'ells, vaja, el vaig fer viure a casa meva. Per tant, aquest nano naixerà en el pis on vaig néixer jo, on van néixer els meus germans, on va morir ma mare, i és un pis del carrer València, cantonada Llúria. Per tant, un lloc que jo conec. Va ser una mica per situar-me. I aquests personatges A i B a poc van començar a fer coses. Eren molt diferents, a casa eren molts germans, hi havia molt de soroll. Amb ell el faig fill únic, en aquella casa no es pot cridar, el pare és molt sever, no té res a veure amb la meva família. Però allò ja em deixava... Tenia una certa seguretat, perquè sabia que davant tenia la pastisseria de Can Solà, al costat tenia el colmador del Múrria, que encara hi és, el Solà no hi és ja. I el Puigsec, la rellotgeria a l'altra cantonada. Aleshores, això em situava. Saps per què l'Adrià es diu Adrià i saps per què el Bernat es diu Bernat? Perquè un era A i l'altre era B. Llavors, com que els vaig mantenir com a A i B, els hi vaig posar un nom, A i B. I després va quedar, quan, amb els noms també passa això, que primer els hi emproves el nom, com si els hi emproves el vestit, i si arriba un moment que ja els anomenes així de manera natural, és que és el seu nom. I si sempre que els anomenes hi ha alguna cosa que no és que li hem de canviar, ja li canviarem, hi ha temps. Esclar, però l'Adrià, perdó, perdona-me, l'Adrià és el que ens recorda les memòries d'Adrià de la Llurcenar, que no deu ser casualitat tampoc. Bueno, no sé, per això al cap d'uns anys. I el Bernat ens recorda el nom d'un cronista, almenys a mi me'l recorda. Sí senyor, però totes aquestes coses venen després. I fixeu-vos que al final fins i tot Marguerite Llurcenar està citada, és una de les cites que hi ha. I justament la cita és de les memòries d'Adrià i del final de les memòries d'Adrià, quan estem al final de les memòries de l'Adrià aquest. Però tot això són epifanies que t'arriben. Ai, mira quina casualitat, quina coincidència, que bo. Al començament ni ho sabia. A veure, hi havia aquí una última pregunta, però haurà de ser una mica breu, no? Perquè... Sí, jo aprofitant les preguntes que s'acaben de fer, i a més em venen molt, molt bé, i tal com ell ha anat explicant que això ve d'uns contes, jo ara faré una pregunta molt prosaica, és com s'organitza això, com es munta, quin ordre es té dintre de l'ordinador, fora de l'ordinador, si hi ha un suro, si hi ha enganxines... Ell em coneix i sap que sóc una persona que treballa un bordre. Llavors, això, mentre anava llegint la novel·la pensava com ho fa. Ara ja sé la pàgina 368,
ja sé la A i la B, ja sé coses, no? Però això que tu dius que et van venint i que els vas lligant, això són moltes pàgines i molta història i molt de temps i molt com s'organitza això? No ho sé com s'organitza, però t'asseguro que no he escrit ni una fitxa. Ni una fitxa, ni un suro, ni res d'això. Seria horrorós fer això. Em dedicaria a fer esquemes i no a fer novel·les. Com que ho vaig descobrint dia a dia, com que no sé el que és, no puc fer un esquema de res. Per tant, el que faig és treballar. I sempre ho he fet així i m'ha anat bé. El que passa que a mesura que em faig gran, em desespero més. Perquè arriba un moment que dic, on era allò? On havia parlat de la locomotora? I on era la locomotora? Això quan escrivia Frajonoi, i em passava, aleshores havia de passar, com que estava escrit a màquina, i potser tenia la còpia, la primera còpia de paper de carbó, no sé si el jovent sap què vol dir això, doncs buscava on era la locomotora i al cap d'un quart d'hora de buscar, perquè Murphy amb tot això treballa amb tu, no el trobes. I al final dius, apuntes a un lloc, quan trobi la locomotora he de recordar i ho enganxo per allà i ja sortirà. Ara és fàcil, si ja ho has passat a l'ordinador, pitjar la locomotora i te'n surten moltes fins que trobes la que t'arriba. Si està a l'ordinador, però si no. No sé fer-ho de cap altra manera. El que sí que recordo que vaig fer va ser, al cap de 3 anys o 4 potser, mirar de posar tot el que tenia de novel·la, quan ja veia quin seria el principi, quin seria el final, ja veia que més o menys cap on aniria, ja ho havia descobert, i els mateixos personatges ja m'havien donat moltes idees, mirar de posar-ho tot en un sol foli, per anar-ho mirant de tant en tant, sobretot per veure si feia panxa, si reiterava coses, si els temes que m'anaven apareixent i que anava veient que la cosa era difícil, doncs, o difícil, podia ser complexa per mi, que no hi hagués desajustaments. Però no, a més no tinc parets per posar, hi ha llibres, no tinc parets per posar esquemes i coses d'aquestes. I sobretot el que m'agrada és poder-ho tenir en el cap, poder treballar el tren. Això és el moment en què dius, bé, doncs es va alimentant ella mateixa. I no te n'adones i arriba un moment, tornes... Això quan treballes i pots treballar cada dia, un dia i l'endemà hi pots treballar i l'endemà, que això és un privilegi de poder-ho fer així. Moltes vegades no te n'adones i quan t'hi poses l'endemà ja tens la solució d'allò que no hi havia manera de solucionar-ho. I et ve, però com pot ser? Tant que ahir ho vaig haver de deixar perquè no hi havia manera i no... Sempre estàs buscant solucions a coses, no? Doncs moltes vegades et venen soles, però la novel·la està treballant per tu. Bé, hi ha una frase del sentit de la ficció que ara l'estava buscant, que ens sembla que resumeix aquesta idea. Si em permeteu, la llegeixo i amb aquesta frase acabem. Diu, tal com veig la qüestió, el més important durant el procés d'elaboració d'una novel·la no és la tria d'un enfocament, cadascú tria el que li sigui més còmode, o d'una actitud, difícilment les actituds es trien, més aviat s'adopten, sinó acceptar que durant el temps necessàriament llarg que duri aquest procés, el novel·lista viu la novel·la, la treballa des de dins, o si ho voleu, fica dins seu la novel·la i la porta damunt durant la seva vida. És l'única manera de comprometre's de debò amb allò que escrius. Sembla que això resumeix una mica aquesta idea amb les seves mateixes paraules. Bé. I amb això acabem. Moltes gràcies per haver vingut i em sembla que amb aquesta sessió es tanca el cicle del Premi Creixells. Em sembla que es tanca avui, oi? Doncs ara toca votar ja, no? Molt bé. Gràcies.